un moment. Segur que no ens coneixen. Som els veïns del primer. Segona. Ell és en Patrici. I ell en Pancraci. I hem vingut a saludar-vos. Ben cordialment. Els hem posat un petit obsequi. Aquí hi havia... Un nyoqui. Però no l'he menjat. És igual. Dius el seu marit de Cal Persèfone. ¿Por qué estás dient que tenim un nen rus al menjador? Bueno, ya podéis irte para casa. ¡Charlie! Mira, t'ha tornat un viatge per anar a Notre Dame. Veus que bé veurem el geperut. Amb la Dimira sé que l'efecte de fàbrica. No ho hem de comer cada setmana. Samantha, calma't, que aquí estaràs bé, calma't! Quin alleujament! Què, que fa pudor? Job's a joke you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. Soc verge, no? Ah, no sé, tu ho sabràs, no? Sí, mira! L'horòscop diu que seré afortunat en l'amor i en tot. Que penós, no? Sí! Oh! El neoprè s'ha embrutit de salsa de carxofa. Quin neoprè? Soc tan feliç! No em diguis. He trobat un treu de... 4 fulles. 14! I una pota de conill! I un palau i un nen! Foteu-vos! Hosti, quina sort que té el malparit. I sent verge. Però on ha anat ara? A cobrar el número de loteria, només faltaria. I tu què fas? Una truita de múrgoles. Estàs pensant el mateix que jo? Li fotré pel cap. Sí. Sisplau. Hola, gent pobra! Hola, company! Senyor, diu què? Al final eren 100 milions, Ja està, quan entri li fotem. Sí, no pot tenir tanta sort. Oh, una pepita d'or. Ah! Oh! Què estan que són aquests pobres? Ja està, jo no aguanto més. Jo li foto un tret. No! No. El més que l'ofeis! Sí! L'horòscop d'aquest mes ja diu que no tindré sort. M'he vengut tot i he donat els diners als nens motivats. Per cert, tinc odi a les bubuseles.